La seu de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida ha acollit la presentació de la imatge gràfica de la 36a Mostra Internacional de Titelles, que aquest any proposa un format molt més dinàmic i enfocat a les xarxes socials. Com cada estiu, per aquestes dates de juliol, cap a finals de juliol, llevat de l'any passat, per culpa de la pandèmia, i esperem que no s'interrompisca més, i estem avui per a presentar el cartell de la 36 edició de la Mostra Internacional de Titelles de la Vall d'Albaida. Álvaro Sánchez, que ja porta 11 edicions encarregat del disseny i el grafisme, ha presentat una proposta molt divertida i simpàtica, inspirada en l'animació d'objectes quotidians, una pràctica artística que va començar a principis del segle XX i que juga amb el concepte dels objectes com a personatges amb vida pròpia, ànima, veu i moviment. No sé si era una qüestió d'estar a casa jugant en coses i en objectes, i m'encantava trobar objectes que no eren joguets, però jo m'inventava que eren joguets, no? Eren com personatges o eren com figures, etc. No? I això al final deixa trobar un objecte en casa, una pinça que penses que és un cocodrilo, i aquest tipus de jocs també es nutreixen molt els professionals del Titella. I la campanya d'enguany va d'això, d'objectes quotidians que es converteixen de sobte en personatges. No sé si era una qüestió d'estar a casa jugant en coses i en objectes, i m'encantava trobar objectes que no eren joguets, però jo m'inventava que eren joguets, no? Eren com personatges o eren com figures, etc. No? I això al final deixa trobar un objecte en casa, una pinça que penses que és un cocodrilo, i aquest tipus de jocs també es nutreixen molt els professionals del Titella. I la campanya d'enguany va d'això, d'objectes quotidians que es converteixen de sobte en personatges. No? És una campanya, tornant un poc al fil de lo que comentava Marisol, que també té un component molt alegre, tant cromàticament com a nivell de moviment i de música, ara veureu. També perquè crec que estem vivint un moment complicat, i crec que Apetia també tindrà aquest component de xicoteta celebració. No? I crec que això és algo que podem fer, com dia abans, en totes les mesures, evidentment, i que pot ser un festival que torni un poc aquesta il·lusió, no? Que teníem abans de la pandèmia, inclús reforçada. No? El disseny gràfic de la MIT 2021 està compost per una sèrie de cartells que presenten diversos personatges i que culminen amb aquest vídeo animat en 3D que ja es pot veure a les xarxes socials. Álvaro ha comptat amb la col·laboració de Melanie Lleonard d'Estudi Pedra i Jesús Otermin. Enguany la mostra es durà a terme del 14 al 17 d'octubre i no al novembre com és habitual. A més, no comptarà amb companyies internacionals a causa de la situació sanitària, però sí manté l'esperit universal amb diversos espectacles premiats. Continuen en 19 pobles, encara que han canviat, s'ha incorporat Benissoda, però s'ha eixit el Ràfol, però continuen en 19 pobles, més o menys farem 30 al voltant de 30 a 32 funcions. Tenim 8 companyies valencianes i 8 companyies de la resta de l'estat espanyol. No hem portat enguany cap companyia internacional, encara que hem mantingut el nom de Mostra Internacional a la Vall, Mostra Internacional de Titelles a la Vall d'Albaida, perquè l'esperit és el mateix, i sí que tenim companyies que sí que viatgen arreu del món, però enguany no portem companyia de fora de l'estat espanyol perquè no volíem arriscar. I esperem que enguany que siga una mostra també en alegria. Hem de fer les coses en alegria perquè estem passant un moment complicat, no? I els xiquets, i els adults, i el públic en general necessita també eixir. Entre les companyies valencianes es compta amb el Premi Max 2020 a Sabates Noves de l'Home Dibuixat, Rob del Teatre de l'Abast de Ramon Rodenàs i l'estrena del nou espectacle El Ball de Sant Vito, de Teatre La Ribera del Xúquer. De la resta de l'estat espanyol tenim, entre altres, a la companyia Teloncillo Teatro de Valladolid, que representarà La Granja, finalista del 22è Premis Max 2019. El públic també gaudirà de l'obra Chorpatélicos, de la companyia aragonesa Los Titiriteros de Binefar. La resta de la programació es desvetllarà en l'acte de presentació oficial que tindrà lloc a Bocairent, capital cultural valenciana 2021, a finals de setembre.